L'Escola Mare de Déu de Montserrat és una escola catalana, concertada, cristiana, plural i participativa que forma part de la xarxa d'escoles de la Fundació Escola i Vida del Bisbat de Terrassa. Tenim per objectiu el desenvolupament integral dels nostres alumnes, educant en el respecte, la responsabilitat, la participació i fomentar l'autonomia personal. Formar alumnes competents i amb valors perquè esdevinguin ciutadans tolerants, solidaris, lliures i participatius. Els nostres trets diferencials són la inclusió a l'aula, innovació pedagògica, aprenentatge vivencial i creatiu i l'aposta per una escola multilingüe i tecnològica. Tots els mestres i professorat vetllen pel creixement, la maduració personal i per l'orientació a futurs estudis que desenvolupin plenament les capacitats personals de cada individu, de manera que els nostres alumnes esdevinguin persones amb recursos per integrar-se a la societat del futur. Assegurem una mateixa línia pedagògica per mitjà de l'autonomia del centre que permet prioritzar l'aprenentatge de l'alumne i relativitzar les modificacions normatives durant les diferents etapes que l'alumne viurà a la nostra escola. Treballem il·lusionats en la nostra feina perquè creiem en els nostres alumnes i vetllem per la seva felicitat. La persona feliç, la persona tranquil·la, la persona estructurada és una persona emocionalment estable i preparada per aprendre els coneixements i valors necessaris per al seu futur. Podem oferir un projecte pedagògic que té l'objectiu de formar i educar la societat del futur, tot fomentant uns valors cristians de solidaritat, respecte, justícia, igualtat i llibertat. Actualment, l'Escola Parroquial Nostra Senyora de Montserrat de Rubí, centre privat concertat d'infantil i primària i secundària, té 62 mestres i 709 alumnes. Està situada en un edifici cèntric i renovat, que té un pavelló, cuina pròpia, 2 patis i a més disposa d'aules de música, de plàstica, d'informàtica amb ordinadors instal·lats en xarxa i connectats a internet. El seu objectiu se centra en la formació integral de l'alumnat mitjançant uns projectes innovadors i humanistes que busquen, sota l'empara de l'excel·lència, incentivar, estimular i impulsar les competències i valors del nostre alumnat per un futur adequat i adaptat als seus interessos. L'Escola Montserrat és una escola històrica pel que fa a la implantació d'etapes educatives variades i enriquidores a la ciutat de Rubí. Els 100 anys d'educació i dedicació a la ciutat de Rubí, més tota la transformació pedagògica que ha tingut l'escola amb la renovació del seu projecte educatiu i d'espais estructurals, amb la tendència positiva cap a les noves tecnologies, el multilingüisme i els mètodes d'aprenentatge innovadors, fan que estudiar el nou model educatiu de l'Escola Montserrat sigui aquella clau d'èxit que permet a l'alumnat transformar el seu present i construir el seu futur. Així doncs, esperem que aquesta nova etapa plena d'il·lusió, d'innovació, de motivació pedagògica i de camins per explorar sigui un pas més en aquest llarg camí que ens permetrà donar un servei adequat a tota la comunitat i a les famílies de la comarca del Vallès Occidental. Aquest és l'inici d'un viatge a través del coneixement i el pensament, en un món que se'ns presenta divers i ple de camins per transitar-los. Camins que recorrem encuriosits i que desitgem conèixer i explorar. I mentre viatgem plegats, aprenguem a sacsejar allò que està establert, a transformar-nos a nosaltres mateixos i a l'entorn, i a donar respostes a les necessitats de la societat i del territori. Aprenguem amb rigor i passió, amb sensibilitat i aprofundiment, a fer realitat allò que un dia vam somiar. Escola Montserrat, 100 anys més de qualitat educativa a la ciutat.